Benvingudes i benvinguts al Cafè de la Casa de la Vila, un espai dedicat als municipis del nostre territori que té com a objectiu conèixer la seva actualitat i els seus projectes de futur, sobretot en la vista posada en les eleccions municipals del proper 28 de maig del 2023. En aquesta ocasió marxem cap a la comarca de l'Alt Camp, un dels municipis de l'extrem meridional d'aquesta comarca, el terme municipal dels Garidells, que limita amb els municipis de Vallmoll Nord, la Secuita a l'est, Perafort al sud i també el Morell a la part oest. L'habiten gairebé 200 habitants i ens acompanya aquí als nostres estudis el seu alcalde, el Marc Vigordà, del grup polític Tots Som els Garidells, acord municipal, marca d'Esquerra Republicana. Senyor Vigordà, molt bon dia. Molt bon dia. Bé, en primer lloc, pels que no coneguin els Garidells, quina definició faria del seu municipi? Els Garidells és l'essència rural en una àrea metropolitana com la del Camp de Tarragona, i un fet a destacar és la tranquil·litat. És un poble molt tranquil, que estem molt ben connectats, però que mantenim aquesta essència rural que d'altres municipis del nostre entorn doncs, l'han anat perdent i s'han convertit en municipis més grans, en municipis dormitori, i nosaltres encara mantenim doncs, això, l'essència rural i un punt de cohesió social, vull dir, molt important. Som un poble molt actiu socialment. Parlava d'això, no? Poble rural, molta gent es dedica, per exemple, a l'agricultura? Cada vegada menys, malauradament. El sector no és gens fàcil, però tot i així hi ha moltes més famílies que mengen del sector primari que no, per exemple, de la indústria petroquímica. Uh-huh. Centrem-nos en la legislatura. Vostè ja és la segona legislatura que està governant els Garidells. Quins projectes han posat en marxa? N'hem afrontat molts i de molt diverses casuístiques. Vull dir, l'eix principal possiblement ha estat recepcionar la sessió gratuïta que va fer la família Gras Martorell del castell i del seu entorn. Vull dir, en total més de 6.000 metres quadrats, el castell declarat Vecín, un punt emblemàtic pel nostre municipi. Només cal veure l'escut del nostre ajuntament, doncs, que representa una torre, i nosaltres doncs, bueno, accedim a l'ajuntament el maig del 2015. Una part important, una torre de les tres torres del castell, amenaçava ruïna imminent. Part de via pública estava tancat, l'accés rodat de la gent, i vam tenir la sort doncs, bueno, d'aquesta col·laboració municipal amb la família propietària. En primer lloc doncs, vam poder fer una actuació per garantir la seguretat, sobretot de la gent a via pública, i més endavant, el desembre del 2018, ens cedien gratuïtament tant el castell com el seu entorn, la família mencionada abans, la família Gras Martorell, i des de llavors cap aquí l'Ajuntament doncs, ens ha mogut, han buscat finançament a tot tipus d'administracions supramunicipals per poder-lo consolidar, i ara mateix estem a punt d'acabar la fase 3 i fase 4, que les estem fent les dues alhora, i en total haurem invertit més de mig milió d'euros. El castell estarà consolidat al 100% pràcticament i serà visitable. Uh-huh. Rehabilitació del castell, no? Un atractiu turístic, no? S'ha fet possible, m'imagino, aportant molts recursos, no només des de l'ens local, sinó de diferents institucions, no? Tenint en compte també l'alta complexitat, no? del projecte, però sobretot de recuperar, no? El valor històric. Correcte. Aquí s'ha fet una feina molt important des de totes les regidories, des de tots els tècnics municipals. S'han anat a buscar recursos a totes les administracions supramunicipals, com mencionava fa un moment, des de la Diputació de Tarragona, que és un actiu importantíssim per tots els municipis petits, però també la Generalitat, el Departament de Cultura ens ha ajudat moltíssim amb subvencions que hi ha trianuals del departament, algunes altres que són per la salvaguarda patrimonial, unes altres que són per temes arqueològics, i inclús també el Ministeri, vull dir, amb la línia de finançament de l'1,5%, l'última edició que va sortir, hi han 24 projectes que han estat subvencionats a tot Catalunya, dels quals un d'ells doncs, és els Garidells, i per nosaltres això doncs, és un orgull, de veritat. Previsió de tenir-lo totalment acabat, no sé si té alguna data concreta. Sempre mencionem que cada fase que estem fent pot ser que sigui l'última. Per desgràcia, els nostres recursos econòmics són limitats i sempre depenem d'un tercer, d'una altra administració que ens pugui finançar les properes actuacions. Per tant, totes les actuacions que fem, i ara mateix els hi mencionava, doncs fase 3, fase 4, que es preveuen acabar a aquest principis d'any, vull dir, durant el mes de gener, el castell doncs, estarà consolidat, serà visitable, i tant de bo no sigui l'última fase, però si no aconseguim, vull dir, projecte ja en tenim per fer una altra fase, per fer-ne més, però si no aconseguim finançament extern no els podrem materialitzar. Uh-huh.
Ha estat una legislatura marcada sobretot per una crisi sanitària de la Covid-19. M'imagino que com a govern municipal s'han hagut de remengar, no?, per ajudar tots els vilatans, no?, del municipi, amb l'objectiu, no?, que tothom estigués bé de salut, pel fet, no?, de les restriccions que també han afectat, m'imagino, en el dia a dia dels Garidells, tant a festes, no?, com a serveis. De quina manera s'han preparat? Sí, han estat una legislatura complexa, han estat un parell d'anys, vull dir, difícils, perquè un punt important, vull dir, si fa un moment mencionàvem la salvaguarda patrimonial, l'aposta per consolidar el castell, no hem d'oblidar les persones, i això des del primer dia que vam accedir al govern municipal, doncs ho tenim claríssim. Hem fet diverses línies d'actuació, o sigui, hem subvencionat la pràctica esportiva a tot tipus de convilatants, o sigui, també hem subvencionat, doncs, els estudis, siguin obligatoris o postobligatoris, o l'assistència a llars d'infants o a llars d'avis o a centres de dia o a residències. Vull dir, tot això, d'aquest petit pressupost que tenim ordinari, que ronda els 300.000 euros l'any, doncs han tret una partida molt important que fa que anualment, doncs, un veí del municipi pugui tenir, doncs, un estudiant universitari, una subvenció nominativa de 240 euros l'any pel fet de ser estudiant universitari, i tot això ho han fet, doncs, mirant d'ajustar al màxim els nostres comptes. I això és algo que ja ho van venir fent des del 2016, cada any o en diverses anualitats hem anat incrementant una mica, doncs, aquesta subvenció. Això en pandèmia vam aprofitar per fer un últim increment que ens ha portat amb aquests valors actuals, i més enllà d'això, doncs, també hem tractat d'arribar al ciutadà, sobretot amb aquell que tingués més limitacions per la casuística que fos, i el fet de ser un municipi tan petit, doncs, fa que siguem una gran família, que tots ens coneguem, i que l'ajuda sigui d'entre veïns o entre ajuntament, vull dir que tots els membres de l'Ajuntament no deixem de ser veïns, vull dir, i els veïns, doncs, sigui més fàcil d'arribar-hi. Els Garidells també és un poble que està molt a prop del que és l'estació de l'AVE, el que és el Perafort i la Secuita, no? També molt ben connectada a nivell d'autobusos, no? Molts que, per exemple, ens traslladem fins a Tarragona, ja normalment passem pels Garidells, no?, amb algun dels serveis. M'imagino que amb connexió, no?, tenen molt a prop el tren, tenen molt a prop també el que és l'autobús, no? Deuen estar satisfets. Correcte. No fa tants anys, vull dir, quan jo tenia 10-15 anys, havíem de, per agafar un autobús, en passaven molts menys, havíem d'anar caminant fins a la carretera nacional, amb un espai, vull dir, zero protegit, poca seguretat. Ara, per sort, doncs, tenim 5 autobusos que ens passen diàriament en un sentit i en un altre sentit pel centre del municipi. Tenim l'estació del Camp a tocar. El fet de l'estació del Camp a tocar fa que hi ha veïns del municipi que treballen a Barcelona i viuen als Garidells, vull dir, i de la porta de casa seva a la porta de la seva feina triguen una hora de rellotge, quan hi ha gent que viu a l'àrea metropolitana i triga una hora o més, i doncs aquests veïns tenen la sort o la possibilitat de viure en un entorn rural com un municipi, un poble petit com és els Garidells, i treballar a la capital. Vull dir, això és un valor afegit que s'endú el nostre municipi. Se li treu prou suc a l'estació de l'AVE, per exemple, perquè sempre s'ha discutit, no?, si la ubicació és la correcta? Pels municipis que estem a l'entorn de l'estació del Camp de Tarragona, crec que hi és perfecte, que la situació és ben bona. Potser el debat seria si està ben comunicada l'estació del Camp de Tarragona amb la capital de província, o amb Reus, o amb Valls, i amb d'altres ciutats importants del Camp de Tarragona. Però crec que la ubicació, i si ho mirem amb una visió més global, més de país, possiblement sigui prou idònia. Un altre tema i un altre debat seria si la comunicació entre aquesta estació i les ciutats més importants del Camp de Tarragona és la millor de les que podria ser. També un tema important, sobretot que es posa en èmfasi en els pobles petits com els Garidells, són les polítiques energètiques transformadores. D'alguna manera, els Garidells hi aposta? Moltíssim. Més enllà de les plaques solars, ara representa que política energètica és, o l'actuació més senzilla, no?, és posar plaques solars a les teulades d'un edifici municipal. Que això ja ho han fet, recentment hem instal·lat 16 quilowatts d'autoconsum fotovoltaic a la taulada del local sociocultural. Divendres passat adjudicàvem una nova obra que consisteix en instal·lar una marquesina que generarà ombra a 10 vehicles, i la taulada d'aquesta marquesina anirà tota coberta de plaques fotovoltaiques que generaran 20 quilowatts més. I aquestes són dues actuacions de les moltes que contempla el nostre PAESC, que no deixa de ser el nostre projecte en quant a actuacions en matèria de sostenibilitat que l'Ajuntament vol dur a terme en les properes anualitats.
I n'hi ha una altra, que és la més important, sens dubte, que serà la inversió més important de la història dels Garidells, que si tot va bé abans d'acabar l'any, també s'iniciarà el procediment de licitació, que és la renovació de 4 carrers. Què vull dir amb això? Aquesta renovació de 4 carrers ens implica que dia d'avui tant les aigües pluvials com les aigües residuals totes van a parar en una mateixa canalització, i si paral·lelament estem treballant amb la depuradora, que això és un tràmit que tenim també el projecte quasi a punt de tancar i ho estem treballant amb l'ACA ja fa gairebé 2 anys, el que necessitem és separar aigües pluvials de residuals, perquè les aigües que vagin a parar a la depuradora siguin exclusivament les residuals, i això també és una actuació amb criteris de sostenibilitat, més enllà de les plaques solars i de l'energia renovable. I aquesta actuació és importantíssima per nosaltres, perquè estem parlant d'un projecte que està a l'entorn de 700.000 euros, al qual hi destinarem tant les subvencions del PAM de la Diputació de Tarragona com del POS de la Generalitat de Catalunya d'aquest mandat, d'aquesta legislatura de 4 anys, i una part important de recursos propis. I això, doncs, que ens venen per davant uns mesos doncs, molt esperançadors, que seran complexes, perquè aixecar 4 carrers del nucli en un municipi tan petit doncs, implicarà que durant uns quants mesos doncs, tot el veïnat haurà de tenir força paciència, però és a fi de bé i segur que tot plegat doncs, ho podrem gaudir durant força anys més. Ja per anar acabant aquesta entrevista, el que dèiem en la introducció del programa, no? 28 de maig hi ha eleccions, vostè optarà a un tercer mandat com a alcaldable? És un tema que el comentaré abans a la ràdio que amb els companys i companyes d'equip. Per salut democràtica creiem que és important també que hi hagi renovació, venim als Garidells amb coses bones o coses dolentes, que durant 49 anys hi va haver la mateixa persona que va encapçalar l'Ajuntament, i creiem que la salut democràtica no és només enfocada en una persona, sinó en un equip. El nostre equip, doncs, els que vam començar el 2015, les 4 persones i seguim, va haver una nova incorporació el 2019, ho hem d'analitzar profundament nosaltres. Jo personalment crec que hi ha uns quants projectes encara que tinc ganes, que m'agradaria materialitzar-los, però a data d'avui molt possiblement estigui més a prop, vull dir, d'acabar el meu punt de ser alcalde del municipi, si la gent tornés a renovar la confiança, que no pas d'anar perdurant anys i anys. Vull dir, en resum, per part meva, ganes i projecte crec que n'hi ha per tornar per una legislatura més, però hem d'analitzar profundament amb la resta de l'equip, a veure com ho veiem, quines possibilitats hi ha i quina renovació també dintre de l'equip hi trobem. En tot cas, en el cas que es presentés o no, el paraigua seria el mateix, tots som els Garidells d'acord municipal, es mantindrien les sigles d'Esquerra també? Correcte. Nosaltres ens vam incorporar a la política municipal l'any 2015, Esquerra Republicana dona aquesta possibilitat doncs, de llistes amb autonomia, però del paraigües d'Esquerra, que òbviament l'afinitat hi és al 100%, si no en formaríem part. Des del primer moment doncs, vam considerar que l'opció més idònia doncs, era aquesta, i vam agafar el nom de Bràfim, dels companys de Bràfim, que també ells es diuen tots som Bràfim, acord municipal, nosaltres en el nostre cas doncs, tots som els Garidells, acord municipal, i la relació, la connexió, vull dir, entre el grup de tots som els Garidells i Esquerra és perfecta, vull dir, en tots aquests anys ens ha anat molt bé i esperem continuar-hi. I també vostè té una altra faceta, ara ja sí, per anar acabant l'entrevista, a part també és des de fa poc president del que és la secció local de l'Alcamp, la secció de la comarcal, no?, de l'Alcamp. Correcte, sí, a nivell comarcal de l'Alcamp, d'Esquerra Republicana de Catalunya, actualment doncs, bueno, amb un altre grup doncs, de persones d'arreu de la comarca, entre ells doncs, els alcaldes que hi ha d'Esquerra de la comarca, com els Javis, sigui el de Bràfim, sigui el de Mont-ral, el Jordi de Querol, doncs som les persones que coordinem el partit a nivell comarcal i és un projecte doncs, molt engrescador, és tot un repte perquè venen dates, com bé diu, doncs, de cara al 28 de maig doncs, les properes municipals, i ens agradaria doncs, això, poder anar implementant, anar sumant més alcaldies republicanes arreu de la comarca de l'Alt Camp i estem treballant-hi i esperem doncs, que els resultats ens acompanyin. Molt bé, Marc Vigordà, alcalde dels Garidells, gràcies per compartir una estona amb nosaltres, amb l'objectiu doncs, també de donar a conèixer aquí al Cafè de la Casa de la Vila els diferents alcaldes i alcaldesses que hi ha en les comarques de l'Alt Camp, Tarragonès, Baix Camp, Conca de Barberà i Baix Penedès. Moltíssimes gràcies per venir fins als nostres estudis i estarem pendents de l'actualitat dels Garidells de cara a aquestes eleccions previstes pel mes de maig de l'any vinent. Gràcies.
Moltes gràcies a vosaltres i fins la propera.